Tornem de nou i tal com els havia anunciat abans d'anar-nos a publicitat, ho fem amb la secció dedicada a l'Esperanto. Ja saben que en aquest espai ens acompanya quinzenalment el Martí Guerrero, el nostre professor particular d'Esperanto, que com sempre ens porta consells útils per aprendre poquet a poquet, però segurs, l'idioma de l'Esperanto. Bona vespero, Martí. Bona vespero. Benvingut. Dankon. Dankon. Avui què és el que veurem? Avui farem una representació d'una conversa entre dos esperantistes que no es coneixien, que es troben, se senten parlar i llavors es relacionen. O sigui, farem una escena molt comuna, no? Que ens passa a tots, que anem pel carrer, ens trobem un amic i fem una petita salutació, no? Hem de comptar que l'esperanto no és com qualsevol altre idioma. Jo, per exemple, puc estudiar alemany o suec i trobo un alemany que parla alemany o suec, no el puc interpel·lar, no m'atreviré a dir-li res, escolti, jo estic estudiant i això no. Amb l'esperanto sí. Amb l'esperanto es pot, com que hi ha aquesta... Perquè com que és més senzill, ens sentim més segurs, no? I això anima que fem converses, que és l'important. Inclús sabem, si parla esperanto moltes vegades, per l'estrella, com aquesta que porto jo, que és una estrella de 5 puntes de color verd, color d'esperança, i les 5 puntes representen les 5 parts del món. I la persona que porta l'estrella aquesta ja saps que parla esperanto i el pots interpel·lar. El trobes pel carrer i sigui estranger... I ja directament podem parlar esperanto, eh? No hi ha cap problema. Els esperantistes som internacionals. Molt bé, Martí, doncs et deixo amb la classe d'avui. Molt bé, doncs comencem. Tal com hem dit, explicarem les preguntes que es poden fer amb un esperantista que no coneixem. Ja vam veure que el xu era una partícula interrogativa que no vol dir altra cosa que és una pregunta. Ĉu vi parolas Esperanton? Paroles és parla. Tu parles esperanto. El vi és el pronom del tu o el vostè. Per tant, en l'esperanto no hi ha ni tu ni vostè, sinó que hi ha vi, és únicament per dir el pronom de l'altra persona. Ĉu vi parolas Esperanto? Tu parles esperanto? La resposta, yes, és la resposta afirmativa. Si la persona el parla, dirà yes. Mi, que és el jo, paroles Esperanto. Jo parlo en esperanto. Llavors hi ha les partícules interrogatives, així com el ĉu només volia dir que el que segueix és un interrogant, el kie vol dir a on. On? Kie vi lernis ĝin? A on lernis és aprendre. A on l'has après? Lernis, hem vist que era un verb que si era present és lernes, aprenc. Lernis, vaig aprendre. I si fos futur seria lernos, acabat amb os. As, os, is. Is el passat, os el futur i l'as present. Lernis és on l'has après. Ĝin havíem vist que era el pronom que es refereix a coses o animals. En aquest cas, diem kie vi lernis ĝin, en lloc de dir kie vi lernis Esperanton. O sigui que en lloc de dir esperanto, tornar-lo a dir, posem ĝin i posem el que se'n diu el pronom. Llavors, la persona respon mi lernis en, on sigui, en tal país, en tal aula, en tal centre. Llavors, normalment, s'arriba a la presentació. El nom és nomo. Mia és el meu. El mi, havíem vist que era... El mi era el pronom que substitueix el jo. Llavors, mia és el meu, és de pertinència. Mia nomo, el meu nom, estes, que ja l'havíem vist, és... en el meu cas, Martí, kai la via, i el vostre, veiem que el via aquest també porta la, que vol dir el seu, que es fa adjectiu, via. Llavors, li preguntem per la seva salut. Kiel, havia vist que el kie és de lloc, kiel vol dir com. Kiel vi fartes. Com estàs tu? Com te trobes de salut? Fartes és un verb, en aquest cas present, perquè acaba amb as, i vol dir com et trobes de salut. Llavors la persona, si es troba bé, contesta mi, jo, fartes, em trobo de salut, bone,
bé, és un adverbi. L'adverbi són, encara no havien sortit, són els que acompanyen els verbs. De la mateixa manera que havíem vist que els adjectius acompanyen els noms, si jo dic taula, jo dic que la taula és rodona o quadrada. Això de rodona o quadrada no és un substantiu, sinó que és un adjectiu que diu com és la taula. Doncs els verbs també tenen paraules que l'acompanyen semblants a la que tenen els noms amb els adjectius. I fartes, bone, que es troba bé, de salut. Acompanyen el verb fartes. Cai vi, i tu? Jo em trobo bé, i tu? Jo, àncau. Àncau vol dir també. Mi, àncau, fartes, bone. Dankon. O sigui, jo també em trobo bé, gràcies. Gràcies per l'atenció de preguntar per la meva salut. Ara, doncs, farem una mica de pràctiques amb la col·laboració de la Susana, que és una alumna molt avantatjada, que tenim en el centre de Sant Josep, si voleu entrar. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Saluton, bonan vesperon. Saluton, kiel vi fartas? Bone, kaj vi? Ja, ankaŭ vi. Bone. Ĉu vi parolas Esperanton? Iomete. Iom vol dir una mica, i alet és el diminutiu, o sigui que és una mica humil, perquè diu que només parla una mica, però sí, parla bastant bé. Llavors, yes, mi parolas Esperanto. Kie vi lernis ĝin? Mi lernis ĝin en Hospitaleto, aula de kulturo, Sant Josep. Sant Josep, bone. Mia nomo estas Martí, kaj la via? La mia, Susanna. Susanna, Yes. bone. Kiel vi fartas? Tre bone, Vi fartas bone, dankon. Kaj vi? Mi ankaŭ fartas bone. Ankaŭ fartas bone. Momente. Momente fartas bone. Momente, aquest moment. Bone. Mi ankaŭ fartas bone, dankon. Yes. Bone. Dankon. Ni povas ankaŭ fari demandoj, mi faras demandoj, kaj vi bonvolu respondi. Jo faré unes preguntes i ella tindrà la bondat de contestar referent a lo que hi ha als objectes que tenim a la taula. Ĉu la kato estas sur la tablo? La kato estas sur la Sur tablo. la tablo. Tre bone. Ĉu la kato estas antaŭ la tablo? Yes, la kato estas antaŭ la tablo. Ĉu la kato estas sur la tablo? Ne, la kato ne estas sur la tablo. La kato estas sur la lito. Sur la lito. Tre Yes. bone. Kia koloro estas la oranĝo? La oranĝo estas oranĝas. Yes, ruĝa. Ruĝa. Simile al ruĝa, ne estas Simile tute ruĝa. Kaj la banano? La banano flava. Flava, yes. Flava. Compreneble. La homo havas parton. Yes. Kiu parto estas? La capo. La kapo. Kaj tiu? La braccio. La Braccio braco? o braco? Braco? Braco, danko. Kaj Mi ne tiu? memoras la Kaj la braco. fino de la braco? La mano. La mano. Yes. Kaj tiu parto? La parto, la brusto. Brusto. Kaj tiu? Ai, mi ne memoras. La ventro. La ventro. Ventro. Yes. Kaj tiu parto? Ai, mi ne memoras. La kruro. La cruro. Vi devas lerni sufiĉe. Mi devas lerni sufiĉe. Kaj tiu parto? Piedo. La piedo. Kio faras tiu homo? La homo iras. Iras. Yes. Kaj nun? Curas. Kaj nun? Kaj nun saltas. Saltas. Yes. Bone. Oh, via estelo. Estas verda. Yes, esta és la Esperanta stelo. Mia estelo estas verda. Yes, Ankaŭ. Malgranda. Estas Estas malgranda, La mia estas pli granda. Pli granda. Ol la mia. Ĉu la homo staras? La homo ne staras, la homo sidas. Sidas. Yes. Kie sidas la homo? Kie? La homo sidas en la secho. Yes. Tre bone.